interrogatori, moment intens. Ara s'està repensant. Per què? Què és això? Però si això no és un joc, això és una cosa molt sèria. És molt Podríem jugar seriosa. Acer Emir. Com es diu allò? Hola, chicos. T'hem de dir una cosa, que si hi ha alguna de les preguntes que no vols contestar, tens una campana a davant, que la pots tocar, que sona així, i t'estalviaràs de respondre, però a canvi et farem fer una petita prova. Això crec que ho he vist en el de la Miri, pot ser? Sí. Vale, va. Només puc no contestar una. Sí. Estàs preparat? No t'ho obliguem a fer res. Jolín. No t'ho obliguem a fer res. Vale, va. Les regles del juego són esto. Vale, va. Gigi Vives. On vius? Sant Cugat. No, Barcelona, Gràcia. Però no ets de Sant Cugat, tu? Sí. Torni. És que era Oli. Gigi Vives, Barcelona, Gràcia. Quan vulguis. Amb qui vius? Sola. Què volies ser de petita? Actriu. Primera feina amb la que vas guanyar cash. Cambrera d'una discoteca de tardes. De tardes. Un Servir compte allà d'Instagram que no sense sigui el cafeïna. teu Un compte d'Instagram que no sigui el meu. i recomanis. El Joan Palà. Qui gestiona tus xarxes socials? Jo misma. Quants cops a la setmana et dutxes? Un al dia o més. Hi ha algú a qui deguis diners o algú que te'n degui? Possiblement. Que em deguin segur, i que degui també. El problema és que no sé qui, llavors porfi, dímelo perquè que no me'n recordo. Última conversa de WhatsApp que has tingut i voldrem que treguis el mòbil i llegeixis l'última frase. L'última frase que t'han enviat. Sense No cal que ens context. diguis qui és, o sí? Sí que cal que ens digui qui és. Ah, sí que cal. Ah, sí? Us Sí ho que esteu cal. inventant sobre la marxa, No! Sí que cal. Hombre, que no, que jo he vist el de la Mimi i no li Exacte, i dèieu. no calia. Escolta, calla, gestiono jo aquesta secció. Pot ser d'un grup, eh? No cal que digui de qui és, no? No. Por la noche estaràs. Té una cita! És que era una cita! Vale. No. No, una cosa, no volem saber qui és, però... Por la noche estaràs o no? Sí. Oh! Una cita final! No, el capital podria dir, és per generar una mica d'interès en la meva mica vida, de però és d'un hype. amic meu, o sigui, patètic. Com valoraries el teu nivell de depilació corporal? 100, un recent nascut i 5, la selva amazònica. Recent nascut. 0, no? Era 0. I la última pregunta, però no per això, menys important. Quan fa de la teva última relació sexual, del teu últim quiqui, del teu últim polvo, del teu últim clau? Mira que anàvem bé, Gigi. Mira que anàvem bé. Això És que és el moment de la gran prova! Mira que teníem el clickbait a punt. Aquí. I ja no el tenim. Estaven els guionistes ready. Molt bé. Hauràs d'enfrontar-te a la prova de l'heli. Val? Saps que és un gas que modifica la veu de les persones? M'encanta. Quan l'ingereixes. No passa res, no té efectes Et secundaris. surt veu de mogudes. Monez. Molt bé. Hauràs de xuclar l'heli que hi ha aquí dins. I tragar-te, M'encanta rotllo. Vale. Sí, espera't, un moment. Et diem el que has de fer. Un cop hagis ingerit tot l'heli, hauràs de dir en... 30 Faig No, segons. fem 15 segons, perquè l'heli no dura tanta estona. En 15 segons, al màxim noms de marques de moda Que possibles. quasi em tiro un rot. Un rot amb heli, seria? Tan mono, seria que... Veuràs que em pena cada un. Sorry. Vale. Vale. El màxim de marques de moda que puguis. Un cop hagis ingerit l'heli, durant 15 segons i comptarem. Vale? Vale? Que faci una Has prova d'aspirar al molt, principi. Treu l'aire, em passa heli a saco, a saco. A tope, és que eres. Vale, 3, 2, 1, som-hi! Chanel, Balmain, Dolce & Gabbana, Prada y Saint Laurent. Yo qué sé, Bottega Veneta, Armani, Dior... I ja està, no? Encara em dura una mica, eh? 8! Bravo! M'encanta. Gigi? Encara em dura una mica. Sí? Ah, no t'ho hem dit, dura 2 mesos, això. Ojalà, m'ho petaria, en veritat. Ho petes, Instagram, Ho sortint petaria així. Hola, seguidores, estamos aquí. Gigi, moltíssimes gràcies per haver vingut. Esperem que t'ho vosaltres. hagis passat bé. Super. Nosaltres sí. Molt guai. Et seguirem a Instagram i a la vida real i amb la teva marca i en tots els teus projectes. Moltes gràcies. Moltes gràcies i molts petons. Encantada. Gràcies, Gigi. Això és Adolescents i Cat, amb en Joan, la Juliana i el Roger Carandel.